Em dic Aaron Aceituno, tinc 20 anys i estic cursant el cicle d'Administració i Finances. Arribo a les 8 del matí, entro cap al meu lloc de feina, realitzo les meves tasques del dia anterior que hagin quedat pendents. A nivell administratiu gestiono el pàrquing, que és on estan els clients, els camions i cotxes. El meu dia a dia és comptabilitzar-lo, entrar-ho i poder arxivar-ho també. Sempre que tinc algun dubte li comento a ells i el responsable d'aquella factura o d'aquell document m'ajuda a realitzar-lo correctament. Aquest cicle és molt entretingut, és molt pràctic, molt poc teòric i gràcies a les pràctiques ja realitzes una miqueta el que estàs aprenent a classe. Em fa feliç portar a terme el que he estudiat. M'autorealitza, he treballat en supermercats i la veritat que és molt més còmode treballar del que he estudiat. I la veritat que em sento molt bé amb mi mateix.